El projecte que estem construint és un projecte inèdit en el nostre entorn polític. I pot ser que per això tinguem més dificultats. És tecnologia política punta. I està basat en un principi fonamental que és l'horizontalitat. No hi ha cap projecte en tot el nostre entorn polític com el nostre. Que ja començàvem a assajar nosaltres la iniciativa, recordeu-se quan començàvem el nostre camí dient que així feien falta lideratges compartits, feia falta horizontalitat, feia falta que no n'hi hagués, com ha dit Joan, machos alfa, que no n'hi hagués machos alfa. Que la visibilitat de les diferents maneres de pensar és fonamental i aquesta visibilitat només es pot donar des de la democràcia inclusiva i des de la presència de les candidatures. Això és el debat que tenim. I jo estic disposada a defensar aquest model on faci falta. Front a aquells que diuen que això és l'antiga política i que no han entès res, jo estic disposada a defensar que aquest és l'instrument que necessitem si volem construir aquesta nova democràcia, perquè la que tenim ara està fent res. Nosaltres combinem que la gent pugui triar la nostra candidatura sencera, les nostres candidatures, no només el líder, amb la garantia de visibilitat de les diferents ànimes de compromís i de la societat, les diferents maneres de pensar, les diferents maneres d'entendre les prioritats, les diferents maneres de sentir. I això es contraposa al vell model, aquell de fa 200 anys, per al qual la democràcia és saber comptar qui és més. Fa 200 anys, fa molts més, que sabem comptar, però fa ja massa temps que la democràcia es basa només en l'opinió de la majoria. I el que la gent està demanant avui en dia, i estic convençuda que un dels grans problemes que té avui en dia la nostra democràcia precisament és això. La gent ja no vol la tirania de la majoria. La gent vol una democràcia que la tinga en compte. Per real que siga una, per singular que siga, per minoritari que siga, vol tindre a veure aquesta democràcia. I ens espera un any, no sé si ho heu pensat, però ens espera un any crucial. D'ací a un any, si contem un any des d'avui, tindrem eleccions municipals, eleccions autonòmiques, eleccions generals, no sé si Rajoy no les deixa per l'últim dia, que no ens n'anirem un poc més enllà, però eleccions generals i previsiblement catalanes, amb tot el que això comporta per al discurs públic en el nostre entorn. I això en un moment polític i social com no hi ha precedents en la nostra història recent. Emergència democràtica i emergència social, com les que no hem viscut, probablement ningú dels que estem ací. Un còctel explosiu on no podem minimitzar el potencial que diu de la recerca de discursos totals, el que abans deia Joan. No tots els canvis en la història han sigut per a bé, hi ha hagut canvis potents que han sigut per a molt mal. I nosaltres en aquest moment tenim unes condicions socials i econòmiques que són un brou de cultiu perfecte per a la recerca de discursos totals. Quan dic totals vull dir totalitaris. Per a missatges racistes, per a missatges d'odi. Este és el brou de cultiu ideal. I nosaltres hem de buscar que aquest canvi sigui emancipatori. Hem de buscar i hem de treballar per a que aquest canvi sigui alliberador, no per a que ens fique un pany més als panys que ja retallen les nostres llibertats. I fruit d'aquestes eleccions jo crec que hem de fer... Tenim 4 reptes. La humanitat, nosaltres, tenim 4 reptes fonamentals en aquests temps de canvi. En el plan internacional, mireu, jo crec que la contradicció més gran que té el ser humà en aquest moment damunt de la taula, mireu que la contradicció, aquesta vella clàssica de capital, treball, és gran i segueix estant ahí. Però crec que la contradicció més gran que té el ser humà damunt de la taula és el canvi climàtic. I els efectes econòmics, conseqüència del col·lapse ecològic del planeta. En aquest sentit hem d'afinar en l'anàlisi. Aquesta crisi no és una crisi efecte de la crisi financera com tot el món ens fa entendre. Això no és una crisi efecte que és la conseqüència d'una sèrie de polítiques desreguladores del mercat. No.
Esta és una crisi causa, que òbviament és efecte d'una sèrie de polítiques, però està ben buscats. És una crisi causa que ells necessiten, l'oligarquia necessita, per a fer una cosa mentre nosaltres estem combatent, defensant els nostres béns, la nostra llibertat, els estats de benestar. Mentrestant, l'oligarquia què està fent? Acaparar terra, acaparar recursos energètics i acaparar recursos naturals. Aquí se li acudeix, per exemple, quina raó pot ser que un fons de risc d'inversió especulativa del Canadà hagi comprat un glaciar. Per a què penseu que compra un fons de risc canadenc un glaciar? Per l'aire. I mentrestant ens han sumit en una gran estafa on la gent en aquest moment lluita per sobreviure, el qual anul·la la seva condició de ciutadania, perquè quan uno lluita per sobreviure, tot lo de més salut. Que posa damunt de la taula el tema del replantejament del deute dels països del sud d'Europa. I per això, Jordi Sebastià ja està treballant en una proposta que anem a portar des de Compromís a la Unió Europea, que és la Comissió de la Veritat sobre l'endeutament dels països del sud. I en quina mesura el Banc Central Europeu va posar en marxa polítiques calculades per a sobreendeutar els països del sud, per a fer-los dependents dels acreedors del nord i per a que en la situació de crisi econòmica actual i del repte de canviar el model econòmic cap a un model econòmic descarbonitzat, la davantera la tenien els països del nord, perquè els països del sud anaven a estar empastrats sense poder eixir del seu sobreendeutament. Això és una colonització econòmica. Això és la tercera sense tancs. I això algú li haurà de dir a la senyora Merkel. I això haurà de ser una conferència internacional que, igual que la de Londres després de la Segona Guerra Mundial, condona el deute que és impagable i que, a més, té uns responsables que van fer polítiques monetàries i econòmiques amb un objectiu: fer submisos, sotmetre, colonitzar els països del sud d'Europa que per les seues situacions geopolítiques tenien millors condicions per afrontar la crisi ecològica. Tercer, l'estat espanyol. L'estat espanyol té un gran repte també. Per això les eleccions també són importants. Les eleccions generals per a que canvien les correlacions de forces. La Constitució se trenca per les seues costures, com diu la Vega Feliciana. I se trenca per les seues costures precisament per la rigidesa, perquè és una Constitució molt rígida, que per a canviar-la poc menys que té que juntar-se Saturno com Júpiter, com Venus, convocar Corts Generals, fer referèndum, tornar a convocar, que se torni a juntar Saturno, Venus i Júpiter, i entonces igual la canvia. Bé, front a això, i front a qui vol trencar-ho tot, i aquell que no vol canviar res, o només un poquet com el Cato Pardo, jo crec que hem de proposar una reforma constituent. És a dir, una reforma constitucional en profunditat, però que tingui el debat de la societat civil que revestís els caràcters d'una reforma, d'un procés constituent. És a dir, un debat que naix de la base, de tota la societat, sense apriorismes, sense que res estiga vetat, amb un debat obert, on puguem discutir el que la societat civil demanda, adaptar-la a les noves necessitats, la nova necessitat de nous drets ciutadans i de nous drets col·lectius i de pobles, que és el que estan demandant, per exemple, en Catalunya. Quart repte, i este les toca més de prop, el nostre estimat xicotet país. I així el que hem de posar en marxa és un govern, ni més ni menys. Un govern en una situació on sabem que hi ha una pulsió de canvi, però una pulsió de canvi que depenent d'on s'hagi fet aquest discurs és emancipador o a voltes no és gens engrescador. Quan la pulsió de canvi, el discurs del canvi s'ha fet des dels col·lectius, des dels sindicats, des dels partits, des de les ONGs, des de la societat civil organitzada, s'ha buscat els responsables de la crisi actual.
s'han buscat les causes, s'ha parlat de xifres, s'ha parlat de rigor, però quan aquesta pulsió de canvi ve des de la queixa individual, i en aquest moment la pulsió de canvi, malauradament, és un cúmul de greuges individuals, la gent ha tirat contra la política. Abans deia Carlos Vila que han tirat també contra els sindicats. En realitat és el mateix. Han apuntat contra la política. I això és també una estratègia calculada de la gent poderosa de l'oligarquia. L'únic que els molesta ja, l'únic que pot posar en perill el seu full de ruta és la democràcia i la política, que jo sé que és difícil reivindicar-la en aquests temps, però la política és l'única ferramenta que tenim la gent senzilla per a defensar-nos del poder. Això no ho hem d'oblidar. Però clar, és difícil que la gent no estiga farta, no estiga desesperada, no estiga enfadada amb la política quan tenim la situació d'emergència social que tenim. Al nostre país, al voltant nostre, hi ha gent que no té que donar de menjar-li als seus fills. Hi ha gent que no arriba a fin de mes. Hi ha gent que ara en aquestes festes no té res a celebrar. Mireu, a mi, un dia me van preguntar a un periodista quina era la pregunta més difícil que m'havia fet un periodista. En realitat, les preguntes més difícils en esta vida no me l'ha fet mai un periodista. Les preguntes més difícils en esta vida me les han fet els meus fills. I recordo una, fa 5 anys, s'acostaven als Reis. Sabeu que els meus fills venen d'un dels 5 països més pobres de la Terra. I el meu fill major, explicant-li dels Reis, me va preguntar: mamà, per què no parleu de dia si els xiquets es porten bé per Reis Nadal? I me vaig quedar sense resposta. Doncs avui hi ha molts xiquets al voltant nostre, en el nostre país, als quals els Reis no visitaran enguany. I això, que és una pregunta molt difícil de respondre quan te la fa el teu fill, haurem de respondre des del govern. La primera mesura ha de ser un pla de xoc contra la pobresa en aquest país. La primera mesura ha de ser que a casa de tots puga entrar la felicitat, que a casa de tots puga entrar el somriure. I per això direm un somriure, en el logo al que ens presentarem avui.